Som el que es veu. Una entitat pròxima que treballa pel benestar de la seva gent. Per això som clars. Per això estem amb tu. Les coses clares. Caixa Ontinyent. No s'ha tancat el primer quilòmetre, el que es trencats encara en 5 o 6 corredors que estaven ahí davant. Però fins a l'últim quilòmetre anaven tots junts i ahir és el que m'ha separat del segon. Però el terreno puja-baixa, que és entretingudet, que és el que m'agrada a mi, molta pedra i això, que sí, realment m'ha agradat. Ignasi Cardona és un mític en aquest tipus de carreres, és un exemple a tindre en compte, sobretot com a persona, perquè el que el coneix com a persona, conforme el conec jo, és una persona indudablement invidiable i com a corredor no té res que demostrar perquè és un gran professional. Cruza esta línea de meta como primera. Tenía un poco de miedo porque yo soy más escaladora, pero la verdad que me ha gustado mucho porque no tiene nada que ver a donde entreno, pues mucha más piedra, totalmente diferente a la parte de las sierras para donde entreno yo en Castellón, y muy chula, la verdad, pues pedregosa, y a mí me gusta que no sea fácil, vamos, muy chula, mucho subir y bajar, nada de descanso, muy bien, a mí me ha encantado. Ha estat una carrera prou entretinguda, molt afaenera i molt content pel resultat, molt content per l'organització, sobretot per la gent que ha estat en els punts d'avituallaments, molt ben marcat. Normalment, les carreres de muntanya, quan entres en la muntanya hi ha molt poqueta gent, vas quasi sempre soles, quan tens un poquet de baixó, si la gent està animant-te sempre te puja la moral i això és el que m'ha sorprès d'esta carrera, que hi ha hagut molts punts, que hi ha molta gent animant. Evidentment, aquest tipus de gent que corre aquest tipus de carreres, si damunt te diu que els ha agradat, que és una carrera dura, que l'han trobat superatractiva, és molt tècnica i tenim la possibilitat que aquesta gent la vagi a poder córrer, per nosaltres ens ompli de satisfacció este tipus de carreres. Veure baixar la gent per les nostres paratges, pel Pou Clar, per la part de Bocairent, per la part de les antenes, per la part del Cagalló del Gegant, hi ha hagut imatges impressionants.
aquesta prova de la Federació de Muntanya, no? Estem per a federats, aleshores nosaltres volem obrir-la, no? Obrir-la a tota la població, a tota l'afició que hi ha així de córrer per la serra per a poder participar i que, com darrere també està el Club Laic Esport i la marca l'Urbe, que tinguem ahí el suport per a poder organitzar aquestes curses. L'any que ve seria fer-la més popular, que poguera participar més gent d'ella i aprofitar també que tenim un circuit, el que és homologat.